Tinc nostàlgia de la història i de la geografia. Aquestes paraules m'acompanyen per alguns dels escenaris de la meva vida. Alguns d'ells ja no existeixen, d'altres són molt diferents a com els recordo. I fins i tot n'hi ha que són una ombra del que eren. De vegades és necessari asseure's per recordar. El que som té a veure amb el que hem viscut, però també a quin lloc ho hem viscut i, sobretot, amb qui ho hem fet. I Castellar és per mi aquesta història i aquesta geografia, en la que he crescut i que he vist créixer, en la que he jugat, caminat i invertit la major part del meu temps, en la que he trobat a les persones que ara m'acompanyen. Però la vida no s'atura i cal continuar com aquesta pilota que necessita avançar mirant endavant. Com va dir un poeta, estimar és un lloc, perdut al fons de tot, d'allà venim, i és el lloc on va quedant la vida.